L'ocupació al Ripollès durant els 4 dies del pont de l'1 de maig ha estat bona, però podria haver estat millor. Han estat 4 dies marcats per un temps insegur, sobretot diumenge i dimarts. Però restauradors i hotelers consultats per aquest mitjà s'han queixat que algunes previsions han espantat a la clientela, un fet que ha evitat arribar a la plena ocupació. És el cas de l'hotel Sèquia Molinar de Candabano. Parelles vingudes d'arreu del país han estat els clients majoritaris de l'establiment durant aquests dies de descans. Es preveia molt bé al principi, fins que va aparèixer el temps a TV3 i l'ocupació va baixar brutalment. Última hora s'ha tornat a refer una mica, però de ser una ocupació que habitualment hauria estat d'un 95 o un 100% inclús, pues ha estat una ocupació aproximadament d'un 70, un 75% en general, comptant tots els dies. Després de passar el pont, ara ja toca pensar en les vacances d'estiu. Falten moltes setmanes encara, però les sensacions són positives a l'hotel Candabanolenc. La cosa potser està una mica més, com més aturada que altres anys, o que els anys immediatament anteriors a aquest, però bueno, esperem que serà bona. Per esperar, no... A l'Albert de la Ruta del Ferro de Sant Joan de les Abadeses no s'ha arribat al 30% d'ocupació entre divendres i dimarts. Entre els motius també hi ha una previsió meteorològica que no ha afavorit els seus interessos.